La fatiga és un símptoma que percep el malalt com una dificultat o fins i tot impossibilitat de fer activitats tant físiques com mentals. El malalt intenta fer coses i arriba un punt en què no pot continuar-les, és a dir, que és impossible per ell seguir fent aquella activitat que voldria continuar. Tots podem notar fatiga, però quan aquesta fatiga es fa molt intensa o es presenta d'una manera a mínims esforços, que no és habitual, es transforma en una malaltia. La síndrome de fatiga crònica és una malaltia definida com la presència d'aquest símptoma fatiga més enllà de 6 mesos, és a dir, crònica, i que afecta la majoria d'activitats del malalt de tal manera que no fa ni la meitat del que feia. El malalt que desenvolupa síndrome de fatiga crònica ja tenia abans factors de predisposició. S'han descrit factors genètics que fan que aquella persona sigui més susceptible a fer-ho que altres persones que no tenen aquests factors genètics. Això es pot veure també amb incidència familiar. És freqüent que hi hagi persones que ja en una generació o dos abans ja tenien algun tret d'aquesta malaltia. Aquesta persona que ja era susceptible a fer-la arriba un moment en què contacta amb factors desencadenants que solen ser virus o solen ser productes ambientals, tòxics o de l'ambient, o també factors estressants, físics o psicològics. A partir d'aquest punt, la malaltia s'expressa, comença a tenir la fatiga i després també, segons com el malalt s'adapta a la malaltia, aquesta malaltia té un desenvolupament més intens o menys. És a dir, que hi ha tres parts: la part de predisposició, la part d'inici de la malaltia i la part de manteniment. És molt curiós que aquesta malaltia afecti molt homogèniament arreu del món. Afecta aproximadament a una de cada 200 persones de la població general. És a dir, que si nosaltres agafem a qualsevol lloc del món i mirem quantes persones tenen fatiga crònica, trobarem un nombre similar. És més freqüent, 10 vegades més freqüent en dones que en homes. I s'ha vist a tots els dintells d'edat, des de nens fins a gent gran, tot i que predomina més en el grup de 20 a 40 anys. El diagnòstic d'aquesta malaltia segueix sent només clínic, és a dir, en base als símptomes i signes que té el malalt, i no tenim cap marcador ni analític, ni d'imatge, ni genètic que substitueixi aquest criteri clínic. I s'han establert per l'Organització Mundial de la Salut uns criteris diagnòstics que estan corroborats per experts i validats que permeten d'una manera senzilla amb una consulta mèdica arribar a saber si aquella persona té una síndrome de fatiga crònica de manera molt clara. I són diagnòstics molt segurs, és a dir, que no tenim problema una vegada s'apliquen bé. Sí que és cert que moltes vegades el malalt, abans de tenir aquest diagnòstic, fa un conjunt de consultes prèvies en el que no queda clar si pot tenir aquesta malaltia o d'altres semblants, de tal manera que s'han hagut d'establir circuits acreditats pel diagnòstic de la malaltia perquè aquest diagnòstic sigui fiable. Però avui en dia no hi ha cap marcador diferent que l'aplicació de criteris clínics en un centre de reconeguda acreditació per la malaltia.